Barcelona, en Jordi Álvarez, inventa un dispositiu que se'n diu la pitonisa de Borí, d'expansió, que és un clauet molt petit que s'introdueix en una broca perforant la roca i que s'aguanta, que és una peça segura. Això es fa l'any 54 i això li permeten al Jordi Álvarez obrir la cara nord del Cavall Bernat, que havia tingut molts intents i que no havia pogut passar mai perquè totes les cordades, les més prestigioses d'aquell moment, topaven amb el problema de que els darrers 80 metres eren 80 metres extraplomats i sense ni una esquerda ni una fissura per poder introduir cap peça metàl·lica. Amb aquest enginy que crea ell, el Jordi Álvarez, permet superar això. Aleshores, a partir de l'any 55, diguem-ne que hi ha una inflexió amb un canvi tècnic important. I això és el que documentem en aquesta pel·lícula. A partir d'aquest moment, doncs, hi ha un gran increment en el nombre de gent que practica l'escalada. En aquest moment encara hauríem de dir escalada clàssica, a Catalunya. S'obren tota aquesta sèrie de vies i, a més, es comencen a explotar, a obrir en zones noves que fins a aquell moment no s'hi escalava. Per exemple, doncs, el Montsec, per exemple, la famosa paret del Congost de Terradets, doncs s'obren aquests anys, es comencen a obrir les primeres vies en el Congost de Mont-rebei, que després, anys després, i en l'actualitat, doncs, continua sent una de les parets, si no la que més, doncs, de les més importants de Catalunya, i també cap al sud es comencen a obrir, doncs, les parets de tota la zona dels ports de Baceit, l'Hoste de Sant Joan, les Roques d'en Benet, etc. Coincideix amb els anys en què els escaladors catalans comencen a sortir cap als Alps i comencen a repetir les grans clàssiques alpines que fins a aquell moment, diguem-ne, a nivell d'estat espanyol, doncs, no s'havia fet ningú. Es fan les primeres repeticions de l'Eiger, de la cara nord de l'Eiger, de les Grans Jurasses, la cara nord del Cerví, etc., fins al punt que hi ha algun escalador català que és dels primers europeus en fer les que s'anomenen les 6 cares nords més importants dels Alps. I que no sap qui ho va filmar, no ho sabem, ho hem intentat i no hem trobat, i és una pel·lícula deu ser de l'any 59 o 60 pel material que porta els escaladors que hi surten. I d'aquí doncs hi ha fragments, encara escalen amb espardenyes de cànem, escalen amb cordes de cànem, lligant-se directament la corda a la cintura, és a dir, que encara no hi havia els baldrics, els cinturons d'escalada. I per tant d'aquesta pel·lícula n'hi ha imatges i després també d'altres, per exemple, doncs, en Jordi Pons. En Jordi Pons és el pioner del cinema de muntanya a Catalunya i en Jordi Pons va filmar moltes pel·lícules i algunes d'aquestes doncs, en tenim també imatges que ens ha proporcionat ell molt amablement i que també surten en la pel·lícula.